Hola, Euskidimers! Bueno, per fi, per fi! Després de dues setmanes torno a pedalar una miqueta. Bé, no exempt de problemes, eh? Se m'han enganxat els llençols. És que si està tan vell, llit. Ai, jo vull fer 360, madre mia. La GoPro m'està donant la Maria Morena. Tinc el pal de selfie que he trencat. La bateria diu que estem a menys no sé quants graus. Ai, no funciona la pantalla. L'altra bateria, que és la que funciona, s'ha quedat sense bateria. Si és que és fantàstic! Quina il·lusió i quina alegria! Però mireu, quin entorn! Ai, el meu camp! Re, surto a fer 25-30 quilòmetres, si em dóna temps, per estirar les cames, per passar un ratet. Us faig el vídeo i porto una setmana molt estressat, tio. Entre curses, històries, a l'insti... He de fer la programació, doncs, que les tinc per fer... No hi ha, saps allò, aquelles coses que no hi ha manera que trobis el moment per posar-t'hi? Pues això és on passa. I en fi. Jefe! Aquí, la gente del camino. I a part d'això, bueno, em tocarà fer els entrenos i aquestes mandangues vàries que a Busquidim se m'està enredat a tot. Ai! Però bueno, va, amb il·lusió, amb força i que són pocos i cobardes. Pam! Flipo màxim amb la temperatura que tenim, eh? Vaig de curt, ja ho veieu, porto la camisa i interior, eh? No porto res més de roba i no tinc fred. Que ja es nota un puntet, eh? Però que estem a més meitats de novembre i que comença... hauria d'haver-hi pingüins, tio. Ai, on anirem a parar, tio? Això és una cosa preocupant, eh? Preocupant per tot, eh? Pel tema dels recursos, per tema de que les plantes, els animals s'estan tornant neros, saps? Floracions, bueno... Ai... Bueno, ens hem d'adaptar a aquesta nova realitat i aquesta nova normalitat, que, en fi, és el que té, no? Ja va, m'atropellen. Opa! Bona tarda. Com un Déu. Aquests endureros, tio. Mountain bikers. Que quasi m'atropellen. Molt bé. Que susto. Estic aquí. Passat Vallmoll. Vaig a buscar el camí dels morts. Perquè estic fent una mica de reconeixement. Ai, els cactus, com molen. Reconeixement de la Euskidim Rides, el proper dia 2. Encara us podeu apuntar, eh? Ja som una vintena, eh? Poca broma. Vintena d'inscrits. I gent que m'ha dit que vindria, que no s'ha apuntat. O sigui que... oida, oida, però tot guapo. Ai... pujadetes, eh? Que guai. Va, ui, un munt d'esparragueres. Això de cara al bon temps aquí, truites amb en salva. Va, anem tirant. Ah, i després explico de què. De què va el vídeo. Que no us he dit res. Bueno, fet una mica de pujadeta i ara em toca baixar cap aquí a la part de Tarragona, a les Bunyoles, per tirar després una altra vegada cap a Vallmoll. De què us vull parlar? Que alguns us estareu fent la pregunta i direu: i aquest paio com s'ho fa per entrenar i per fer aquests reptes de llarga distància, no? I jo també m'ho preguntaria, perquè dius, hòstia, un pal amb gana com l'Euskidim, suert en la vida, segur que fa trampes. Pues no, no faig trampes. Això sí que soc més tossut que una mula. Això és número 1. I si s'ha de fer així, s'ha de fer així, no... no sóc de fer trampes, la veritat. Llavors, lo primer i principal, que a part de... després parlaré una miqueta de l'entrenament físic, és una qüestió mental, val? Jo fa molts anys que em dedico a això, m'agrada, m'agraden aquests moments de solitud, de no saber el per què, però estàs allà, i de retrobar-te i de superar-te, no? Perquè al final, aquests moments, quan estàs sol, quan estàs ratllat, que no vols, que surt el pitufo grunyant a fondo i tot això, ostres, m'agrada molt anar por ahí, espavilar-me, fer-me la meva
Epa! Ui, espereu, que aquí hi ha uns quants saltirons. Ai. I el principal fet és aquest, no? Que tinc una vessant... Tinc un avantatge... Uepa! Perdoneu, que el braç aquest del selfie està xungo i ja veieu que se'n va cap aquí i per allà. Tinc aquesta gran força que això em dona molts punts. Vale? Això em dona cert avantatge per sobre del meu nivell físic. Eh? I llavors, a nivell físic només hi ha un secret. I més per aquestes hores. Ai, per aquestes hores. Per aquest tipus de competicions. Hores a sobre el seient de la bicicleta. Hores per davant. És igual si vas ràpid o vas lent. Hores. Bueno, al final, tu, el dia D, passaràs moltíssimes hores assegut dalt de la bici i passant el dia o els dies, i el que necessita el teu cos és estar acostumat a estar ben assegut i ben posat a sobre la bici. I a mi m'ha ajudat molt també l'estudi biomecànic que vaig fer, eh? Gràcies a Gym Clinic i Sports to Science vaig quedar encantadíssim i molts mals dels que tenia van desaparèixer, i a part que el meu rendiment, sent a mateixes condicions, és més fort, és millor. I ara us parlaré de com entrenar. Madre mía, sempre amb rotllos. Vaig a fer un intent a veure si funciona això aquí posat. Hem fet aquí un apanyo perquè aguanti la càmera. A veure què tal. Hem un senderonet molt xulo. Go, go. Ei, que no, això no us ho havia explicat, tu. Estic molt content, per l'altre dia els cracs i màquines dels Leros Teams, dels Leros Team de Valls, em van trucar. Em van dir, escolta, Òscar, sabem que t'agraden molt els mitjons, tenim una coseta per tu. I mireu. Mitjonets xulos, eh? Mitjonets Leros Team, regal. Molt apreciat, seguiu-los a les xarxes, són molt bona gent, són uns motivats, i és això, tu, fer esport, per sobre de tot, en companyia dels amics. Vinga, aquest tomet de Vallmoll és molt xulo, curiós, però és molt guai, el vaig descobrir un dia, i m'encanta. Vinga, com que no en teníem prou, coi de rodes aquestes, tio, no hi ha alguna manera que... Acabaran dint, tio, mira que m'ha donat consells i coses. En Carles també em deia que ell llimava no sé què. Però no sé, perd per algun lloc. I a més, ara he fotut una hòstia amb una pedrota, que sort que porto el foam a dintre, també us ho dic, eh? El foam, potser li posem una miqueta més de pes, però ens estalviem de sustos. Mare meva, ara no vull pensar el dia que no pugui arreglar o que hagi de posar-hi una càmera i haver de prendre l'espuma posada, no sé on. Perquè clar, és una espuma. En fi, inflaré, a veure si puc arribar a casa, no? Com a mínim, d'una manera decent, i si no, haurem de trucar al papa. Mira el xusqui. Ai, si n'hi ha dos aquí. Ui, aquest estàs una mica malferit, eh? Sí, ja. Però res, fa més mala cara que jo, aquests gossos. Però res, s'ha acabat la meva aventura avui. No hi ha manera, unflo la roda, al moment toco fondo. Fa un moment que estava dur, ja torna a estar... Això no sé per on collons perd. Penso fotre aquestes rodes al riu, però ja. Tenia les rodes mitja emparaulades amb en Jordi, meu amic, i haurem de fer la gestió ràpida perquè... Estic cansat, tio, cada dia haver d'omflar les rodes. No sé, és que ja no sé què més he de fer. Poso líquid, poso pressió... Bueno, he de canviar l'obús, he de canviar tota la roda. Pues a la merda, al riu i a tomar pel cul. A un, hòstia, tio. Ja estic de mal humor, tio. Ja m'he posat de mal humor. Ara parlàvem amb el Xispi i els pobres gossos m'ho miraven. Un dia que surto i m'han d'anar tan malament les coses, eh?
Que santa, tio. Puta merda. Tallo això. Vaita tu. Que xulo. Ai, això ja no és tan xulo, eh? Pujareta fins al castell, se les trae. I estic d'un humor... Estic supercontent. En fi, paciència. I mireu la roda. Així és que... És de ser inútiles, eh? Penseu que hi havia quatre parets, eh? D'aquest castell. I a poc l'estan refent, eh? Està tot guapo. Bueno, ja sabeu que m'agrada molt aquesta escola. I recuperar la nostra història més encara. Ara fa anys, que hi estan patrullant. Però és que ara ja... És que pots entrar-hi dins i tot, mira. I et recordo allí. Ole, ole. Mira, una cosa bona que veia que avui. Vistes guapes, eh, del meu camp. Ai! Vàrgame Dios, mireu, mireu. Tocant fondo, eh? Sembla que porti una mountain bike avui. Sembla que quan vaig amb el Roger. Tractor guapo. Però... al portar el d'això, l'aro, l'espuma, no toco llanta i per tant vaig tirant-ho, ja ho arreglarem. Rubén, prepara, que t'aporto el catxarro aquest, a veure si el poses al dia, que no sigui excusa de la bici. Ja faig prou jo de les excuses. Aquí, a l'aeroclub del camp, aquí, els caps de setmana, i entre setmana també, quan fa bo, un de gent venen a volar, tenen les seves avionetes i tal. Curiós, eh? El món de l'aviació, també. Us havia dit mai que jo de jovenet volia ser pilot d'avió. Quasi que m'enrolo a l'exèrcit per ser pilot, tu. Ai, però bueno, va, tantes milongues i tantes històries que us volia explicar de com entrenaré o com ho hauríem de fer, sobretot, per entrenar coses d'aquesta magnitud, reptes de llarga distància. Ai... Sobretot, ritmes tranquils, ritmes Z2, si coneixeu una miqueta les zones d'entrenament, ciclisme, normalment, si feu algun FTP o algun test d'aquestos, us surten fins a zona 7, doncs estaríem parlant d'entrenar a zona 2, zona aeròbica, full, per acostumar el nostre cos a generar energia des dels greixos, ser el màxim eficients possibles, vale? D'hidrats, els hidrats són limitats, per molt que nosaltres vulguem ingerir hidrats en plena cursa, no n'ingerim mai prous o suficients, vale? Per molt entrenar que tinguem nosaltres l'estómac, i per tant, la manera més eficient de subministrar-nos energia nosaltres mateixos és cremant els greixos, vale? Els greixos donen molta més energia per unitat que no pas els hidrats de carboni, i a més són long lasting, que duren la tira. I jo, amb el gordo que estic, vamos, puc anar a Nova York passant per Xangai i arribar a casa encara amb algun quilet a més. Bueno, doncs, això per un costat. Bueno, doncs això que us deia, aquest període preparatori o període de base, important, esforços fàcils i llargs. Com més llargs puguem anar fent, millor. No ens flipem el primer dia, fotre'ns tropecientos quilòmetres, però sí anar augmentant progressivament les hores que passem a sobre de la bicicleta, vale? Ara també, amb el temps que fa, ja es fa fosc aviat, costa poder allargar els entrenaments, val? Però bueno, va bé, val? 2, 3 horetes, 4, no cal més, eh? No cal que ens flipem. I després ja ho anirem allargant. I després, això, durant 8, 12 setmanes, 2-3 mesos, així, i llavors, ja de cara a gener, febrer, començar a introduir alguna coseta per millorar el nostre umbral aeròbic. Vale? Allí entre l'umbral aeròbic en aeròbic, intentar pujar al màxim la barra d'energia per tal que els nostres esforços siguin al màxim forts, però que no ens provoquin a entrar en aeròbic, vale? Aeròbic és que podem fer un exercici i tenim prou oxigen per generar energia, vale? I en aeròbic és quan ja ens passem de puntet i cada vegada la producció
d'àcid làctic és major, vale? Però bueno, llavors arriba un moment que el pH dels músculs és tan àcid que ens quedem tiesos, saps? Allò que notem que se'ns agarroten les cames, doncs sí, senyor, àcid làctic. Però que l'àcid làctic no és dolent, eh? Que després, si el nostre cos en sap prou i està prou entrenat, es resintetitza i dona més energia, eh? Ai, vaya xapa, ui, eh? Però això, passat aquest període preparatori i de base, comencem a fer aquesta transició amb alguns esforços per treballar aquest umbral aeròbic en aeròbic i intentar-lo de pujar el més amunt possible. Però al final, en aquestes curses de llarga distància, t'interessa anar a la màxima velocitat possible, però allà al llindar, sense passar-nos, que estiguem en modo cafetera, però moltes hores. Però clar, si és una cafetera guapa, italiana, millor que si és una cafetera de xusquera, com la meva. Vale. I seguint aquests dos períodes, molt important, si podeu afegir un o dos cops a la setmana treball de força, no cal fer-se allí el Mazinger, eh? Res, amb gomes, amb el vostre propi pes, saps? Una mica de treball que podem fer-ho a casa, de força resistència, allò, moltes repeticions i poc pes, això a nivell estructural ens anirà superbé per posar tot a lloc i a més prevenir lesions, que vulguis que no, el nostre cos ho agraeix i molt, vale? Ai, això ho tenia pendent, fer-vos una rutina de gym d'aquest estil. Ara, passada l'avaluació, m'hi sembla que m'hi posaré i us faré un parell o tres de sessions de gym perquè les pugueu fer a casa i us foteu més forts que el vinagre i em deixeu en ridícul sempre. Ai, la veritat és que va bé, tio. He passat per fer 4 dies així de gimnàs i a tope. Vale, això, el període 1-2 fa... I després també estaria molt bé... Hòstia, quina xapola és guapa, eh? Mare meva, quines coses més rares. I després, ja més a prop de les competis, estaria fer algun dia amb sèries així curtes i a alta intensitat, d'aquelles que fan pa-pa-pa-pa, que ens fan treure la carbonilla. Sí, són sèries de 7-4, 7-5, hasta 7-6, perquè us dic que surti la carbonilla, això fa que generem lactat, i si fotem un esforç fort, després parem, recuperem, ensenyem el cos a que resintetitzi aquest àcid làctic, aquesta runa que ens ha fet, que ens ha tirat a la sang, i ens tornem més eficients també en aquest sentit. Allò que ve una pujada molt dura, o que jo què sé, anem en grup i el sujeto de turno esprinta i dius, no calia, perquè encara ens queden 185 quilòmetres per arribar a meta, però bueno, sempre hi ha algun fantàstic de la vida, doncs això va bé, vale? Sobretot pels repatxons o coses així, que agrem el lactat, pum, netegem i seguim a la nostra via aeròbica. Us estic parlant de proves de llarga distància, eh? Si ens dediquem a fer carreretes, rotllo mountain bike, així en circuit o el que sigui, o proves curtes, la planificació seria molt diferent, eh? Llavors hem de gestionar esforços diferents, val? Però en proves de llarga distància és long and steady, eh? Llarg i mantingut els nostres esforços. I poca cosa més, em sembla ja per dir-vos una mica de gym, sobretot menjar i beure el que toca. No cal que us emmerdeu amb suplementacions. És que què em prenc perquè què? No t'has de prendre res. Si menges bé, suficient. Que no estem en un nivell nosaltres com per necessitar que ens facin transfusions de sang, saps? Que hi ha molt de flipat, suelto. I us estalviarem molta pasta. El dia que surts en bici i això, sí que està bé que prenguis els teus gels, les teves sals i tot el que tu vulguis. Però ja... Ai... Ai, aquí no us puc ensenyar el campanar de Valls, tu. Ara, quan arribi cap allà, ja us ho ensenyaré. Ai... En fi... Doncs aquesta seria una mica la meva intenció. Ai, que pesava, vaig cap allà. Val. Per aconseguir-ho jo, per poder fer això... Ara, a partir del mes de desembre, gener, ja tinc algun dia més a la tarda lliure. Només tinc els dimarts que vaig a la uni, llavors un altre dia
Nena, bueno, no sé, m'he d'organitzar una miqueta, vale? Això per un costat, però he de fer parell o tres dies de bicicleta a bicicleta i un parell de dies, un o dos dies a casa, una mica de rodillo. Això ho he de començar a fer, a veure si algun dia m'animo. M'aixeco amb temps d'hora, eh? El gran fallo, el meu propòsit l'any passat era aixecar-me d'hora i anar a dormir aviat, fer el total, però aixecar-te fet mitja horeta així en dejum, pa, també és de conya, practicar el cos i cremar runa. Va, vaig cap allí i em despedeixo de vosaltres. Aquí estem, finiquitant el vídeo de la setmana, a les portes de Valls, com podeu veure darrere, amb el campanar del Carme de Sant Joan, que estan arreglant-lo. Us he donat unes petites consignes molt bàsiques. No m'ho donarà per gaire més, avui el vídeo, ja ho heu vist, ha sigut un dia una mica de desastros, però bueno, són coses del directe, passen, i aquesta setmana que ve li porto la bicicleta en Ruben, de Level Bikes, que me la posi a punt, per les Quintimer Rides i per les coses que han de venir, i els molts quilòmetres que he de fer, i sobretot, em tocarà treure-hi pols a la meva Glovo Lanero, la bicicleta de carretera, que em sembla que haurem de fer alguns quilòmetres plegats. Família, gràcies per ser-hi. Ja sabeu, like, comentari, compartiu el vídeo amb els vostres companys, companyes, amics, amigues, familiars i la resta del món, que a veure si arribem als 1.500. Els 1.300 ja hem arribat, hem d'arribar als 1.500 ja. Vale? 3, 1, 2, 3, pam! Es que dimes, he arribat a casa, mireu això. 0 de 0, eh? I tot gràcies al foam que hi ha dintre, eh? Està, veus? A dintre no queda ni líquid. Fotrem una bona empapada de líquid, tot això, però veieu, m'ha salvat, l'aro de foam m'ha salvat per poder arribar a casa sense haver de desmuntar la roda i, ni res, eh? Es fa, eh, també, s'ha de dir, però Red Panther, aquestes, aquests inserts funcionen de mare. Pip!